El catedràtic de Filosofia de la Universitat Ramon Llull, Francesc Torralba, ha estat el guanyador del 19è Premi Ramon Trias Fargas d'assaig polític que atorga la Fundació CatDem per l'obra Lideratge ètic, l'emergència d'un nou paradigma. Certament el que intento en aquest llibre és descriure aquest nou model de lideratge que per molts autors ha estat qualificat com lideratge ètic o lideratge basat en el servei o lideratge basat en la cura de les persones. M'he introduït en la bibliografia sobre aquesta forma de lideratge, he intentat descriure allò que podríem dir són les qualitats excel·lents d'algú que lidera. Llavors intento identificar el que en diríem la constel·lació de virtuts o de valors que fan que aquest líder el podem qualificar d'ètic. Això em sembla bàsic en un moment de crisi de credibilitat de moltes institucions, de crisi de credibilitat de moltes organitzacions, la necessitat d'identificar quines qualitats ha de tenir algú que lidera un grup humà, una comunitat humana. Intento descriure aquestes qualitats, però també aquelles potències, és a dir, aquelles destreses o habilitats que se li suposen a algú que lidera. Torralba també ha subratllat algunes de les virtuts fonamentals per un bon líder: l'exemplaritat, la humilitat i l'audàcia a l'hora de prendre decisions. El periodista i escriptor Vicenç Villatoro ha estat l'encarregat de fer la glossa de l'obra premiada. Necessitem lideratges, necessitem líders. No hi ha canvis sense líders. Si no hi ha líders, el que hi ha és inèrcia, anar fent, o també viuen sense líders aquells que tenen una idea messiànica de la història que diuen que tot ha d'acabar d'una determinada manera i que hi arribarà, i que per tant no cal ningú que hi tibi. Si volem canviar coses, si volem canviar el món, ens diu Francesc Torralba, necessitem líders. Ara, no líders de qualsevol manera, i ell parla del lideratge ètic. Hi ha lideratge quan hi ha aptituds, quan la gent val, quan té aquelles condicions personals necessàries, també quan té la voluntat, la força de voluntat de ser-ho, però sobretot quan aquest lideratge encarna, fa seus, uns valors. El president Artur Mas, que ha felicitat el guardonat i li ha agraït la feina que està portant al país, ha fet referència explícita a la situació que està vivint Catalunya. Un procés de l'ambició i de la complexitat que significa la llibertat d'un país o la constitució d'un estat quan ho tens gairebé tot en contra, que és on som en aquest moment a Catalunya, un procés així no es pot fer vetant, s'ha de fer votant. No es pot vetar, s'ha de votar. La premissa del procés polític català ha estat els vots i les urnes, no vetar amb un o vetar amb un altre. Vetar ja ho fa l'estat espanyol, ens veta les finances, ens veta les competències, ens veta un munt de coses, ens veta la projecció internacional. No podem afegir-hi més vets a dintre de Catalunya dels que ja ens fa l'estat espanyol. Clar que hi ha unes diferències tremendes des d'un punt de vista ideològic entre Convergència i la CUP. Antagònics en moltes coses, però el problema no el tenim només aquí, o no el tenim fonamentalment aquí. Ni tan sols el tenim entre Junts pel Sí i la CUP. Aquest no és el problema real. El problema real que tenim en aquest moment a Catalunya, i aquest sí que és el problema, és que perquè aquest procés tiri endavant, el primer objectiu que té és no perdre ningú dels que hi són. I en el moment, i aquest és el problema de fons, en el moment en què aquest procés polític d'altíssima complexitat es doni la impressió, a través de les decisions que es puguin prendre, es doni la impressió que qui el decideix en última instància és qui té menor representació en el Parlament, per tant, qui ha tingut menys vots, quan es doni aquesta impressió, hi ha un munt de gent que baixa del tren. Per la seva banda, el director de la Fundació CatDem, Joaquim Colomines, ha agraït el lideratge del president Mas en el procés i ha definit el paper de la Fundació amb dues metàfores. La definim com un pont que pretén unir, que pretén apropar dos mons, el món de la reflexió, el món del pensament, per un costat, i el món de l'acció política. Són dos mons que a casa nostra, malauradament, pensem que estan massa separats, massa allunyats. Un pont, per un costat, i per un altre, una fàbrica d'idees. Una fàbrica d'idees en el sentit de que
intentem posar sobre la taula aquí a la Fundació els principals temes de l'agenda política per fer propostes, per fabricar idees, amb la voluntat que això serveixin per millorar el nivell de cultura política, per ajudar a comprendre la complexitat del món d'avui, per un costat, i també per fer propostes amb la pretensió que siguin útils, que siguin aplicables pels dirigents del nostre país. 4 àmbits, 2 fils conductors i una missió. Naturalment, contribuir a avançar cap a l'ideal de fer un país més ric, més just, més net, en definitiva, més democràtic. El president de la Fundació, Joaquim Ferrer, ha recordat la figura de Ramon Trias Fargas i ha fet un recorregut pels 19 anys de trajectòria del Premi. La vídua de Ramon Trias Fargas, Montserrat Trueta, ha recordat el seu marit i ha agraït la tasca que està duent a terme el president Mas.